Si responde en castellano, para que vaya bien. Adelante, pues empiezas tú, ¿no? Bueno, Oriol, que ha conseguido dar la vuelta a la eliminatoria, eso te parecía muy difícil. Sí, la verdad es que sí, es un partido totalmente diferente del de ahí. De hecho, me sabe mal que la Avilés hizo un partidazo muy bueno en su campo, nosotros no estuvimos muy afortunados y lo justo habría sido que hubiera pasado el Avilés en su campo y nosotros aquí, pero por desgracia pues solo hay un vencedor y en este caso hemos sido nosotros. Nos tocó la cara fea con el Racing. El factor campo ha sido decisivo, la afición nuestra nos ha llevado, ha hecho tercer gol, esa es la verdad. Ha estado animando cada vez que había un córner, cada vez que había una falta y vibrando, y al final pues hemos tenido un premio que para nosotros es muy justo. Entiendo que para la Avilés no, porque repito, estuvo muy bien en el primer partido. Clave, como siempre, abrir el marcador tan pronto, ¿no? Y luego en 5 minutos... Sí, a la primera parte hemos estado muy bien, sobre todo a la primera media hora, porque hemos generado ocasiones. La segunda parte ha sido un poco más igualada, quizá nosotros estábamos ganando un poco más, cada jugada estratégica hacíamos más daño nosotros que el Avilés, estamos más preparados para este campo, lo conocíamos muy bien. De hecho nos han anulado un gol de otro córner, ¿no? Que ha ido bien, quizá ha habido falta por un arrastre o no sé qué ha pasado, pero que somos muy especialistas en esto, lo hemos aprovechado, el equipo ha estado fantástico, somos un grupo humano increíble y la verdad es que nos merecemos esto por la temporada que hemos hecho y nos sabe mal pues que en este equipo hay un equipo perjudicado, pero no sé, no tengo palabras. En todo caso, el tema del campo sí que ha sido importante, se ha hablado mucho del campo. Ha sido decisivo, también lo fue en nuestra primera eliminatoria, ¿no? La vuelta fue en campo del Racing y cuando mejor lo teníamos fue cuando nos metimos un gol en propia puerta. Ahí jugamos con su afición, hoy hemos jugado con la nuestra, ¿no? Nosotros sabíamos que podíamos hacerlo, sabemos lo fuertes que estamos aquí. Psicológicamente fue duro el viaje, nosotros en toda la temporada solo un partido habíamos perdido 2-0 y nos tocó pues en campo del Avilés, ¿no? Pero sabíamos que lo podíamos hacer y conforme iba avanzando la semana hemos trabajado mucho con los jugadores, con la cabeza, hemos pasado vídeos motivadores, hemos pasado vídeos de otras remontadas parecidas y la verdad es que ha surgido efecto y hemos salido como verdaderas motos, ¿no? Bueno, ya usted, yo termino ya dando que hablar para bien. Bueno, este es el 10º año que estoy yo aquí como entrenador, de hecho, hoy habría podido ser mi último partido, porque cuando acabe esta próxima eliminatoria, en principio pues tengo trabajo en el Girona y ahí me debo, ¿no? Tengo un contrato por 3 años, pero la verdad que ha sido una etapa brutal, que hemos disfrutado muchísimos todos y que la verdad que creo que somos un poco ahora, y más con esta épica remontada, pues un poco el equipo referencia de los equipos modestos, ¿no? Gràcies. Preguntes en català? Una mica del mateix, Oriol, suposo que el partit te l'imagines abans de començar i al minut 20 potser tu t'esperaves. La veritat és que jo sabia que era molt important mantenir la porteria 0, però estàvem preparats. De fet, amb 3-0 hem intentat anar a buscar el quart perquè en qualsevol moment et podíem fer el gol. L'he passat aquest matí, per exemple, a la Muntanyesa, no? I sempre s'aprèn dels errors. Hi ha teories en el futbol. Va haver una final de Champions que a la mitja part estaven 3-0 i van acabar 3-3 i va acabar guanyant doncs a l'altre, no? En el futbol poden passar moltes coses i hi ha una cosa que és molt important, que és la qüestió psicològica. Quan tu jugues un partit de Lliga i estàs guanyant 1-0, un partit, et tires enrere i l'altre equip creix, perquè el que importa són els 3 punts. Quan estem avui amb 1-0, seguim nosaltres atacant i psicològicament creixem, ells baixen, però amb ells encara els segueix anant bé aquest 1-0. Llavors, aquest factor fa que avui haguem fet el 2-0. Si us fixeu, quan hem estat 2-2, ha sigut més, sobretot a la primera part. L'últim quart d'hora ha sigut molt igualat. A partir d'aquí, la segona part, hem fet algun canvi, hem parlat ben allà, hem sabut el que ens podia passar i la veritat és que el meu equip està molt ficat i tenim jugadors que poden marcar diferències, no? Avui en Pitu, però destaco a tot l'equip, no? Em sap greu, aquest partit és un partit èpic, no? O sigui, segurament sempre ens recordarem d'això. No hi ha el Barber, no hi ha l'Avi Vinyes, que són gent que des del cel ho estan veient. Ojalà estiguessin aquí perquè es tornarien bojos tots dos. Segur que haguéssim firmat viure un mes menys, estar al partit i donar-se a morir. Però, per desgràcia, doncs, hi som tota aquesta gent, hi ha familiars, etc. i ha sigut brutal. Pitu, en el partit d'anada potser no va estar del tot encertat i avui dona el passi a l'eliminatòria. Quan l'he canviat m'ha vingut i m'ha dit, míster, te'n devia una. I això és el nostre equip, no? Humilitat, treball, sacrifici, quan va fer aquell fallo, va anar a demanar perdó a tots els companys, un per un. O sigui, és un jugador brutal, una qualitat amb l'esquerra impressionant, que la gent no pensi que no ho buscava. El Pitu ha fet molts gols així, l'any passat va fer un semblant amb l'Atlètic de Balears i n'ha fet altres, no? És un tio amb una qualitat acollonant, molt bé.
I ara el Nàstic, no? Bé, ara el Nàstic. Vam jugar amb el Racing, no ens fa cap por. Sabem que ens trobem segurament amb l'equip que està més en forma de la segona B. No sé si hi ha alguna ratxa semblant, no d'aquest any, sinó d'altres anys en qualsevol grup, però bueno, per nosaltres és un altre premi, no? Nosaltres anirem a jugar allà, sabem que aquesta vegada la tornada serà aquí, sabem que som capaços, sabem que el camp nostre aquesta vegada sí que no hi cabrà gent, perquè ha sigut impressionant, i res, preparar tota la setmana aquest repte, tot i que avui disfrutem una mica, que també ens ho mereixem. I el doblet, no? Girona, Llagostera... Ah, seria... No hi vull pensar-hi, ara mateix... No, però dic que l'has fet ja. Ah, sí, bueno, de fet, ahir em vaig quedar molt tranquil, se'm va firmar per salvar la categoria, ahir ho vam aconseguir molt bé, a més, contra un gran rival, i ara, doncs, el que vingués avui és que amb la Llagostera també hem fet el màxim, hem quedat campions de segona B, que no es pot demanar més amb els equips que hi ha. Ara toca, escolta, a veure si ve alguna cosa més, els nosaltres t'asseguro que ens deixarem la vida com sempre hem fet, i la veritat és que és la segona vegada que estem en una final i contra les cordes de o ho aixeco o estic fora, perquè ja va ser en València, i les dues vegades hem respost meravellosament en equip. També a la gent que ha vingut aquí, agrair molt tot el suport que hem tingut en el poble i a la gent de Girona, ha vingut molta gent de Girona, agraïssim moltíssim perquè hem fet el tercer gol. Més preguntes? Ha remarcat molt aquesta setmana que aquest equip sempre s'aixeca, que encara que la situació vagi malament l'equip sempre s'aixeca. Avui s'ha tornat a demostrar, no? 3 partits seguits sense guanyar, 3 l'altre dia amb el resultat, la carregada contra el Racing, però avui l'equip s'ha aixecat i ha fet potser un dels millors partits. Nosaltres, passat en els meus temps, el caràcter del meu equip és Rocky Balboa, contra el Russo i contra els Hats, per collons sempre ens aixequem. Molt bé. Més coses? No? Som aquí? Gràcies a tots.